En aquest vídeo veurem com unir dos camps de text, en aquest cas nom i cognom que tenim a les columnes B i C, i després veurem l'operació contrària, que serà separar-los. Per unir-los, la funció que necessitem és concatenar. En aquest cas, agafarem la casella B6, el nom, punt i coma per separar l'argument i farem el propi amb la casella C6 del cognom. Quan fem intro, evidentment, no obtindrem el resultat estètic que esperàvem, perquè Meritxell i Julián s'han quedat totalment junts. Per aconseguir la separació, caldria afegir un altre argument, en aquest cas al mig, que seria un espai en blanc entre cometes respectant les normes de l'Excel. Ara sí que aconseguim l'efecte que nosaltres volíem, a més d'aconseguir la unificació dels dos camps. Si faig un arrossegament, evidentment, la fórmula s'aplica a tota la columna. Però normalment ja ens agrada que els camps nom i cognom estiguin separats. Què passaria si el que ens han facilitat és la llista conjunta i ara nosaltres necessitem separar en dos camps diferents nom i cognom? Anem a fer-ho. De fet, l'Excel és molt imaginatiu i nosaltres ho farem amb la funció extract. Es poden fer d'altres maneres. Però primer que tot pensem, què tenen en comú el nom i el cognom? Com podríem separar-los? Si ens hi fixem, tots tenen en comú que tenen un espai al mig. Sembla evident, però li haig d'explicar el full de càlcul. Ara que hem trobat una regla, anirem a intentar aprofitar-la. Com hem dit, farem servir la funció extract. El text serà la primera persona que volem separar. La posició inicial serà 1, perquè tots els noms comencen a partir de la posició 1. I ara necessitem explicar-li fins a l'espai, que farem servir la funció encontrar. Direm que trobi un espai, que evidentment ha d'anar entre cometes per respectar el llenguatge Excel, i finalment li diré que ho busqui també de la primera persona. És a dir, extreu tot el que trobis fins que hi hagi un espai. Ja només ens queda tancar els parèntesis i funciona per la primera, Meritxell, però també funciona per tota la resta. Ha funcionat, no importa el llarg que era el nom, però dir-li que el nom comença a la posició 1 és una obvietat. Ara se'ns complica, els cognoms no comencen a la mateixa posició. Com ho farem? A veure si amb les mateixes fórmules ho aconseguim. De nou la funció extract. De nou, el primer camp del qual vull obtenir en aquest cas el cognom. La posició inicial és el problema. Com li explico? Doncs ara faré servir encontrar en la segona posició de l'argument. El text que busco tornarà a ser l'espai. Tornarem a escollir la primera de les persones. I atenció, com que no vull que em posi un espai davant del cognom, cosa que em podria perjudicar amb possibles ordenacions, li diré que ho faci a partir del següent. És a dir, troba l'espai, però a partir del següent caràcter, que és on comença el cognom. Finalment, ara li hauria de dir quants caràcters pot tindre el cognom. En aquest cas tindrem màniga ampla i posarem 30 caràcters. I fem intro. Ja hem obtingut la resposta separant el nom del cognom. Així doncs, amb una mica d'imaginació, hem pogut fer les dues operacions. Tant ajuntar nom i cognom si estaven separats, com separar-los si aquests compartien la mateixa cel·la.